El món de la donació de sang i teixits. Cada dia es necessiten més de 200 persones que donin sang a les Balears per garantir les transfusions a tots els centres públics i privats de les illes. La donació de sang és un procés en el que el principal protagonista és el donant, que ofereix desinteressadament la seva sang i el seu temps amb l'únic objectiu d'ajudar a altres persones. En aquest procés participen varis professionals del banc de sang que tenen com a objectiu arribar a la població que pot donar sang i que la sang donada sigui correctament tratada i destinada a la transfusió dels pacients que ho necessiten. Compta amb la col·laboració de 3 associacions de donants amb varis centenars de col·laboradors distribuïts per les 4 illes que ajuden a la Fundació per arribar al major número de població i mantenir la fidelització de les persones donants. El primer pas per la persona que va donar sang és mostrar un document oficial identificatiu en foto, que pot ser tant el DNI com el passaport o el carnet de conduir. L'administrativa recull les seves dades personals. L'administrativa li facilita al donant un document informatiu sobre la donació i un qüestionari mèdic que el donant ha de complimentar. Posteriorment, personal sanitari qualificat realitzarà l'entrevista al donant a la sala d'interrogatori. El donant ha de passar una entrevista i una exploració mèdica abans de que passi a donar sang, demanant sobre el seu estat de salut i sobre les possibles malalties que hagi pogut tenir, a fi de que la donació de sang no perjudiqui el donant i que la sang no pugui perjudicar el malalt receptor. El que es fa és mirar el seu pes, la seva tensió arterial, el pols i els nivells d'hemoglobina, a fi de descartar que el donant tingui anèmia amb una petita mostra de sang que se li extreu mitjançant una lleugera punxada amb una llanceta estèril i d'un sol ús, a un dels dits de la mà. Si les proves realitzades al donant són normals, com és habitual, podrà donar sang després de repassar amb ell el qüestionari confidencial sobre el seu historial mèdic que ha omplit anteriorment. S'ha de tenir en compte que el donant ha de tenir entre 18 i 70 anys, que ha de pesar al manco 50 quilograms i que ha de tenir una bona salut. També s'ha de pensar que entre 2 donacions han de passar com a mínim 2 mesos i que les dones poden donar fins a 3 vegades durant un any, mentre que els homes fins a 4 vegades. En cada donació es treu un total de 450 centímetres cúbics de sang en un procés que dura entre 5 i 10 minuts. Una persona adulta té entre 4,5 i 6 litres de sang, el 7% del seu pes corporal. La sang és un teixit líquid que recorre l'organisme a través dels vasos sanguinis, transportant cèl·lules i tots els elements necessaris per a realitzar les seves funcions vitals, com respirar, formar substàncies, defensar-se d'agressions. Es compon d'un 55% de plasma i un 45% de glòbuls vermells, blancs i plaquetes. Els glòbuls vermells, també denominats hematies o eritròcits, són les cèl·lules més nombroses de la sang. S'encarreguen de transportar l'oxigen dels pulmons a la resta de teixits i òrgans. Els glòbuls blancs també reben el nom de leucòcits. S'encarreguen de defensar l'organisme contra l'atac de bactèries, virus, fongs i paràsits. Les plaquetes o trombòcits són fragments cel·lulars que participen en la protecció de les parets dels vasos sanguinis, formen un tap plaquetari per impedir el sagnat en el lloc de la lesió i produeixen factors de coagulació que ajuden a la cicatrització de les ferides. El plasma és la part líquida de la sang que conté totes aquestes cèl·lules, plaquetes, glòbuls blancs i vermells i fragments cel·lulars. El plasma és ric en proteïnes, entre les més importants destaquen l'albúmina, els factors de coagulació i les immunoglobulines. De cada donació es separen els diferents tipus de cèl·lules i cada una d'elles van destinades a diferents pacients amb diferents malalties. D'aquesta donant s'obtindran components com els hematies per tractament d'hemorràgies greus o pel tractament de l'anèmia, les plaquetes per pacients amb càncer o leucèmia aguda, en tractament de quimioteràpia i risc de patir hemorràgies greus, pacients amb aplàsia de mèdula òssia, infants que neixen amb alteracions plaquetàries hereditàries, etc. El plasma pel tractament de pacients amb manca de factors de la coagulació i que sofreixen hemorràgies greus, com és el cas de persones amb malalties del fetge, cremats, etc.
Per entendre el tema dels grups sanguinis, és important saber què és un antigen i què és un anticòs. Un antigen és una substància que dona lloc a reaccions de defensa tals com la formació d'anticossos. Aquests anticossos són les substàncies produïdes per l'organisme davant la presència d'un antigen diferent al que ja existeix a les cèl·lules del propi individu, contra l'acció del qual reacciona específicament. Existeixen molts grups sanguinis, però destaquen per la seva importància a l'hora de la transfusió els grups pertanyents al sistema ABO i RH. En el sistema ABO, descobert pel Dr. Landsteiner el 1900 i que li va fer guanyar el Premi Nobel de Medicina, s'han descrit 4 combinacions essencials d'eritròcits i plasma que defineixen els 4 grups sanguinis que es coneixen com 0, A, B i AB. En cada un dels grups descoberts, els eritròcits tenen a la seva superfície una substància, antigen, que els diferencia. El grup A té l'antigen A, el grup B té l'antigen B, el grup AB té els 2 antígens i el grup 0 no té antigen ni A ni B. En quant al sistema RH, l'any 1940 es detectà l'existència d'un nou antigen a la membrana dels eritròcits de la majoria de la població. Aquest antigen és anomenat RHD, ja que les primeres investigacions es van realitzar en un simi del tipus Macacus rhesus. Les persones RH negatives no tenen l'antigen D. Només podran rebre sang dels donants RH negatius. Aquí podem veure com està distribuïda la població balear per grups sanguinis. En les transfusions, tant el donant com el receptor ha de pertànyer al mateix grup sanguini ABO i ARH. Només excepcionalment es pot transfondre sang d'altres grups compatibles. El darrer pas en el procés de la donació, però no el menys important, consisteix en descansar a la sala de refrigeri al manco 15 minuts. Se'ls ofereix beguda i algun aliment lleuger abans de reprendre la seva activitat normal. És important beure molt líquids durant les 24 hores posteriors a la donació de sang. Després de la donació, el procés continua. La sang es sotmet a una sèrie d'exàmens al laboratori per un costat i el seu fraccionament al laboratori de fraccionament per l'altre. El laboratori d'anàlisis, que és d'última generació, es determina el grup sanguini mesurant tant els antígens dels hematies com els anticossos d'aquests antígens per assegurar que la sang serà compatible amb la del malalt que la rebi. També es determinen els anticossos irregulars. Amb aquesta prova s'intenten descartar problemes d'incompatibilitats immunològiques en el moment de la transfusió. A més, es fan estudis per detectar la presència dels virus i bactèries que puguin ser transmesos per la sang, entre els que destaquen per la seva gravetat el virus que produeix hepatitis B, el que produeix hepatitis C, el virus que produeix la sida i la sífilis. També es descarten altres malalties dels donants de poblacions de zones amb malalties endèmiques d'altres llocs. Paral·lelament, la bossa de sang estreta, juntament amb les seves bosses satèl·lits, es porta al laboratori de fraccionament, on s'ha de separar la sang per components. Així el pacient rep tan sols el que necessita i amb una donació s'ajuda a varis malalts. El personal de l'àrea de fraccionament i distribució del Banc de Sang de la Fundació Banc de Sang i Teixit de les Illes Balears és l'encarregat de realitzar la separació de la sang en els seus diversos components, de la seva correcta conservació i emmagatzematge, de la distribució d'aquells components sanguinis als diferents serveis transfusionals, així com el de realitzar els controls de qualitat necessaris sobre aquells productes per confirmar un resultat final correcte. En línies generals, d'una donació de sang s'obtindran 3 productes: plasma, capa leucoplaquetà, d'on s'obtindran posteriorment les plaquetes, i concentrat d'hematies.
El principi bàsic de la separació de components sanguinis és la centrifugació. Les distintes cèl·lules que composen la sang presenten diferents mides i densitats. Depenent de les condicions de centrifugació, s'aconseguiran que els diferents components es disposin per capes i es podran així separar fàcilment els components sanguinis mitjançant el transvasament de les bosses satèl·lits que acompanyen sempre a la bossa primària. Segons la forma de centrifugar, la proporció de leucòcits i plaquetes de cada component varia, així com el volum de plasma i l'hematòcrit del concentrat d'hemoties. En el centre de la fundació, l'obtenció de concentrat de plaquetes es realitza mitjançant la tècnica de la capa leucoplaquetà. Es centrifuga la sang a velocitat mitja-alta, es separa el plasma acel·lular de la capa leucoplaquetà i del concentrat d'hemoties parcialment desleucocitat. La configuració de bosses és a dalt i a baix. S'extreu per la vàlvula superior el plasma i per l'inferior el concentrat d'hemoties sobre una bossa que conté la solució additiva. La capa leucoplaquetà, d'on s'obtindran posteriorment les plaquetes, permaneix a la bossa primària. Cada component ha de conservar-se de forma adequada a l'hemoteca amb unes condicions de conservació determinades. Els concentrats d'hemoties s'han de conservar entre 2 i 6 graus centígrads i duren 42 dies. Les plaquetes tan sols es poden conservar 7 dies a temperatura ambient, entre 20 i 22 graus centígrads, i en agitació contínua perquè, si no, s'agregarien entre elles. El plasma es congela per davall de 30 graus centígrads sota zero i té una duració de 24 mesos. La Fundació controla el bon desenvolupament del procés des de la promoció, passant per la planificació, l'extracció i el transport i distribució i assegura l'aplicació correcta de tots els passos, incloent l'administració a les illes. Els centres encarregats de la transfusió i trasplantament remeten la informació de cada acte, indicant els beneficis i anomalies de cada transfusió. La Fundació disposa de 3 centres de donació fixes a cada illa i, a més, compta amb 4 unitats mòbils a Mallorca, una a Menorca i una a Eivissa que es desplacen cada dia a 5 o 6 punts diferents de les illes. A més, compta amb un autobús de la donació que també es desplaça per les 4 illes. Així, pels donants és més fàcil realitzar aquest acte de la donació de sang. Tota la sang es processa al banc de sang de Palma i després es distribueix als hospitals de les illes. Aquests hospitals tenen així una petita reserva. Cal esmentar el treball de distribució de la sang a tots els hospitals de les Balears pel fet de que som un arxipèlag. Hi ha un altre tipus de donació, la que es coneix per afèresis. Afèresis és una paraula grega que significa retirar o separar. La donació d'afèresis és un dels mètodes de recol·lecció i separació de sang més eficaços que existeixen. Durant el procediment, que dura entre 45 i 60 minuts, la sang és separada per centrifugació en els seus diferents components segons la seva densitat. El component elegit és recollit progressivament a una bossa i les cèl·lules restants es tornen al donant per la mateixa via de recol·lecció. D'aquesta manera, es pot donar més quantitat d'un sol producte determinat i amb major freqüència si es tracta de plasma o plaquetes, el que s'aconsegueix sometre al malalt a menys diversitat de donants per rebre la mateixa quantitat del producte. A la Fundació es realitzen 4 tipus de donacions per afèresis: de plaquetes i plasma, plaquetoplasmafèresis; de plasma, plasmafèresis; d'hemoties, eritrofèresis; i multicomponents, hemoties, plaquetes i plasma. El banc de teixits integrat a la Fundació és el responsable de tot el procés d'obtenció, processament, emmagatzematge i distribució de teixits humans per a trasplantament destinats a tots els hospitals públics i privats de les Balears que ho necessitin, garantint un control de qualitat i la màxima seguretat. Entre les seves activitats destaquen Banc de llet materna. Des del mes de juliol de 2001, la Fundació disposa del primer banc de llet materna regional d'Espanya que s'encarrega de recollir, processar, emmagatzemar i dispensar aquest producte biològic a nens amb necessitats alimentàries especials. Banc de teixit osteotendinós, os esponjós, os estructural i osteotendinós. Banc de teixit ocular, còrnia, esclera i membrana amniòtica per les ferides oculars.
programa balear d'obtenció de sang de cordó umbilical en participació amb el programa Concòrdia, que és la federació de 7 comunitats autònomes i el país d'Andorra, per la gestió de la donació, processament, magatzematge i distribució de la sang de cordó umbilical. Unitat de teràpia cel·lular i medicina regenerativa. Plasma ric en plaquetes, col·liri, sèrum hematòleg i cultiu de còrnies. La Fundació és, a més, el centre de referència dels donants altruistes de mèdula òssia. El trasplantament de mèdula òssia és l'única esperança de curació per a moltes persones que tenen leucèmia o malalties similars. La Fundació Banc de Sang i Teixit de les Illes Balears col·labora amb la Fundació Internacional Josep Carreras per a la lluita contra la leucèmia. Aquesta fundació és l'encarregada de la gestió i la recerca dels donants compatibles per tot el món, per medi de la relació amb altres registres internacionals. La Fundació Banc de Sang i Teixits de les Illes Balears destina part de la seva activitat a la investigació per millorar les tècniques de teràpia i atenció sanitària als pacients. Per aquesta tasca, compta amb un equip adequat com un laboratori de biologia molecular per analitzar mostres i oferir-les a altres centres. El més nou és el projecte de la primera Sala Blanca de Balears, que és una infraestructura per treballar en teràpia cel·lular i medicina regenerativa. La Fundació agraeix la col·laboració de les associacions de donants de Mallorca, de Menorca i d'Eivissa i Formentera. També vol donar les gràcies a l'esforç de moltes empreses, institucions públiques i privades, ajuntaments, hospitals, col·laboradors dels pobles, centres de formació, col·lectius, mitjans de comunicació i mitjans de transport que ens ajuden organitzant campanyes de donació al seu entorn, cedint les seves instal·lacions, transportant els nostres recursos, promocionant la donació de sang o educant els estudiants. I molt especialment, a tots els donants que de manera voluntària, altruista i responsable, s'acosten cada dia a donar una part d'ells, la qual cosa resulta imprescindible per salvar o millorar la salut de moltes persones. La donació de sang i teixits és cosa de tots.